Quantes nenes i quants nens que hi ha avui aquí al teatre. Ara farem un joc. Un, dos, tres... Pica paret. Ui! T'has mogut! Un, dos, tres... Pica paret! Ui! T'has mogut! Un, dos, tres... Pica... Bressola! Sí! Aquest és l'espectacle que veurem avui. Sí, sí. Ui, un fort aplaudiment per en Pau, eh? Hola, Pau. Hola, què tal? Moltes gràcies per venir. Merci, Pau. També et dius Pau, eh? Sí. I merci, Jordi. Primer de tot, benvingudes, benvinguts. Gràcies per ser aquí. Penseu que estar aquí us dignifica a tots com a persones. Uau. Estem molt contents d'estar aquí celebrant i presentant aquest disc de la Bressola. Aviat tindreu un reguitzell de músics, tots estupendos, magnífics, excel·lents, que us delectaran amb diverses cançons que ja coneixeu, i a més tindreu els nens i nenes de l'escola de la Bressola. Per la meva part, només dir-vos dues coses. Una és un poema i l'altra és una cosa. La cosa és que penseu que tota la vida hem estat pensant en el futur, i el futur és ara. I les coses que haguem de fer, les haurem de fer ara. I per l'altra banda, em fa molta il·lusió explicar-vos que amb aquest disc de 1, 2, 3, Pica Bressola, quan em van demanar de col·laborar, vaig pensar en un poema que havia escrit la meva mare quan jo era petit, que es deia Matí de Pau. Pau és el meu nom, Matí era quan em despertava, suposo. I em va fer molta il·lusió poder col·laborar amb això. Llavors, com que tot això que estem parlant és parla de pares i mares i fills i filles i mestres també, us el diré amb tota la gràcia que pugui. Quan la cara de merla i els ulls de gosset acaricien les mans de l'acariciador, el sol es vesteix de fil i cotó i els núvols fan dansa de punta i taló. Les dormides estrelles, ben xafarderes, obren un ull i ben de reull, en aquest moment, convidades són a l'esdeveniment. La iaia Lluna, amb cara de pruna, diu molt seriosa que ja és la una. Uau, que xulo! Ah! Que m'agrada aquest poema! Moltes gràcies, Pau. Gràcies per ser-hi. Fins ara.